Bon dia, bona tarda, bona nit, segons el moment que esteu veient aquesta píndola. Per mi ja és bona tarda, bastant tard. I avui el que us proposo és que me n'adono que aquests dies amb el confinament ens falta contacte, no? Ens falten les abraçades, el que ens toquin, el contacte humà. Llavors, sí que estigueu visquent sols i esteu confinats i no aneu a treballar, o sí que teniu més gent a casa però no podeu estar en contacte, us proposo que us feu un automassatge, que us toqueu tot el cos, absolutament tot el cos, si pot ser despullats i despullades, després de la dutxa, posant-vos crema i deleitant-vos amb cada part del vostre cos, sentint tant la carícia que esteu fent amb les vostres pròpies mans, com sentint en el vostre peu, en aquella part del cos que acaricieu, la dolçor d'aquesta carícia. Sentint-te tot a tu. Sí? Us podeu posar música relaxant per fer-ho. I ja veureu com la sensació final després és de plenitud. Ja ho explicareu. Fins demà.